La congestió del trànsit a l'autopista C58 millorarà a la tardor de l'any que ve quan acaben les obres d'ampliació de dos trams en sentit Barcelona, entre Terrassa i Badia. El conseller Josep Rull ha anunciat que dilluns es licitaran les obres d'un primer tram de 4 quilòmetres amb un tercer carril més, un quart carril trenat entre Terrassa Sud i Sabadell Centre. El sindicat Comissions Obreres es felicita per l'anunci fet pel Parlament sobre la retirada del fibrociment d'una quarantena d'escoles i instituts del Vallès Occidental. Ara, però, reclama una voluntat política real per fixar un calendari i un pressupost que prioritzi les actuacions més urgents. El sindicat calcula que l'actuació només als equipaments de la comarca costarà uns 9 milions d'euros. El Terrassa Futbol Club ha de mantenir a Manlleu la bona imatge mostrada amb l'Olot. L'equip agarenc, a només dos punts del play-off d'ascens, visita un rival que està lluitant per la permanència. El tècnic del Terrassa només té 14 jugadors disponibles i haurà de convocar-ne dos del filial. Què tal? Bona tarda, benvinguts. La cada vegada més transitada autopista C58 entre Terrassa i l'enllaç de l'AP7 quedarà descongestionada a la tardor del 2018. Així s'espera després de l'anunci que ha fet avui el conseller Josep Rull amb una inversió per part de la Generalitat de 35 milions d'euros, lluny dels 200 previstos en el projecte inicial. La congestió del trànsit a l'autopista C58 quedarà notablement resolta a la tardor de l'any que ve, quan acabin les obres d'ampliació de dos trams en sentit sud entre Terrassa i Badia. El conseller de Territori i Sostenibilitat, Josep Rull, ha anunciat que dilluns es licitaran les obres d'un primer tram de 4,2 quilòmetres amb un tercer carril més un quart carril de trenat entre Terrassa Sud i Sabadell Centre, on ja hi ha tres carrils. En les properes setmanes es licitaran les obres d'un segon tram i que consistiran en dos carrils de trenat de gairebé 2 quilòmetres entre la gran rotonda de Sant Pau de Rossec i l'enllaç amb l'AP7 i l'AB30. Amb aquestes millores, el temps mitjà de circulació entre Terrassa Centre i l'enllaç a l'AP7 es reduirà dels 13 minuts actuals a només 5. Quedarà un tercer tram en sentit nord de Sant Quirze a la sortida de Terrassa Est, d'accés als polígons Camp Parellada i Santa Margarida. El projecte constructiu que s'està redactant contempla una calçada lateral amb dos carrils que haurà de travessar la Riera de les Arenes. Aquesta complexitat allargarà 18 mesos les obres, que podrien començar la primavera de l'any que ve. Hi havia un gran projecte de més de 200 milions d'euros d'ampliar-ne la capacitat i nosaltres el que hem fet és, amb els recursos de què disposem, agafar i triar tres trams per tal que la inversió que fem tingui un retorn molt ràpid, molt immediat, i el retorn molt tangible amb estalvi de temps. Aquest és el criteri que nosaltres hem seguit prioritàriament. Entre els tres trams, la Generalitat invertirà 35 milions d'euros, lluny dels 200 previstos en el projecte inicial. Amb tot, el conseller no renuncia a completar el projecte quan les finances de la Generalitat ho permetin. L'autopista registra diàriament 80.000 vehicles a l'alçada de Sabadell en sentit Barcelona, una quarta part dels quals prenen l'enllaç de l'AP7. Aquestes xifres encara s'incrementaran més quan entri en servei el tram Abrera-Viladecavalls del quart cinturó. Canviem de tema. El sindicat Comissions Obreres es felicita per l'anunci fet pel Parlament de Catalunya sobre la retirada del fibrociment d'una quarantena d'escoles i instituts de la nostra comarca del Vallès Occidental. Amb tot, però, ara el sindicat reclama una voluntat política real per fixar un calendari i un pressupost que prioritzi les actuacions més urgents. Comissions Obreres es felicita per l'anunci fet pel Parlament sobre la retirada del fibrociment d'una quarantena d'escoles i instituts del Vallès Occidental. Ara, però, reclama una voluntat política real per fixar un calendari i un pressupost que prioritzi les actuacions més urgents. Soc optimista, crec que sí, perquè hi ha hagut també una visualització mediàtica als mitjans de comunicació, no només en el Vallès, sinó també a tota Catalunya, que això d'una forma o de l'altra obliga els polítics a prendre decisions i a posar-se a treballar. ¿Vale? Perquè no estem demanant, estem demanant la retirada del fibrociment, ¿vale? Una cosa que està demostrada per l'OMS, que pot tenir
pot tenir efectes perniciosos per a la salut dels treballadors i les treballadores i de tota la comunitat educativa. Des del sindicat recorden que van ser ells els que van engegar una campanya de denúncia de presència d'amiant als centres d'ensenyament de la comarca. Després de visitar cada cas per detectar plaques trencades i canonades afectades, van enviar un informe al Comitè de Salut Laboral. En aquest temps han reclamat en diverses ocasions la seva substitució, fins ara que el PSC ha fet arribar la petició en forma de proposta al Parlament, on s'ha aprovat. Nosaltres insistim sempre contínuament en aquest tema amb el Comitè de Salut Laboral. Llavors diuen que, bueno, que això depèn del RAM, que és una partida que és prèvia pel tema de les obres. El que sí que hem fet aquest curs, que s'ha fet aquí a Terrassa, hem exigit la retirada també d'un centre que té fibrociment, que és l'Institut de Torre del Palau, i ens han dit al Comitè de Salut Laboral, l'últim que van tenir fa 15 dies, que aquest estiu el retiraran. Llavors nosaltres, quan trobem que hi ha un claustre que també ens recolza, anem allà, tornem a fer fotografies, tornem a enviar, tornem a fer escrits, una miqueta, continuem amb la pressió. Comissions Obreres alerta que el Vallès Occidental no és l'única comarca afectada pel fibrociment als centres educatius. El sindicat calcula que l'actuació només als equipaments del Vallès podria costar 9 milions d'euros. Seguim parlant d'obres. L'edifici de l'antic Ajuntament de Terrassa està en obres. De fet, s'hi està rehabilitant la coberta per evitar filtracions d'aigua. El seu propietari, l'Institut Industrial, vol desprendre's de l'edifici perquè sigui un equipament municipal. De moment, però, sense sort. L'antic Ajuntament de Terrassa, al Raval de Montserrat i just davant de l'actual, està sent rehabilitat i lluirà nova cara a finals d'abril. El propietari, l'Institut Industrial, està fent unes obres de manteniment de l'edifici gairebé bicentenari i inscrit en el Registre de Béns Culturals d'Interès Local. Concretament, està reparant la coberta per evitar filtracions d'aigua i refent les canalitzacions mantenint l'aspecte inicial. La façana s'està netejant i recuperarà els colors originals. De moment, no és previst que tingui un nou ús. Els treballs els executa l'empresa Consca Egar SL i aniran a càrrec de la Fundació Institut Industrial i Comercial. Més endavant es farà manteniment interior en elements singulars com les rajoles hidràuliques i els vitralls de la sala d'actes. L'Institut Industrial, vinculat a la SACOT, ha fet ofertes de permuta a diversos governs municipals per convertir l'edifici en equipament ciutadà. Els darrers anys, la patronal ha mantingut reunions esporàdiques amb responsables municipals oferint l'immoble a canvi de locals o sòl industrial. Fins ara no s'ha arribat a cap acord i tampoc no es preveu en el curt termini. Construït per l'arquitecte Jacint Matalonga el 1835 i amb una reforma posterior de Lluís Monconill, l'immoble va ser la seu de l'Ajuntament, l'Institut Industrial i el Centre Excursionista. Avui només està ocupada la planta baixa amb una botiga i un bar. I en un altre punt de la ciutat, al carrer Colom, l'Escola de Comerç i Distribució, l'Escodi, ubicada al Vapor Universitari, està d'aniversari. Fa 10 anys amb un bon estat de salut. La recent homologació dels estudis amb la Universitat de Barcelona, per exemple, ha estat un pas important. El 80% dels seus alumnes troben feina abans de 2 mesos. El grau en comerç a l'Escodi fa 10 anys aquest mes de març, amb un futur esperançador, després que l'any passat la Generalitat reconegués el títol, ara reconvertit en grau en gestió d'empreses en comerç i distribució. En tots aquests 25 anys han passat per l'Escodi uns 250 alumnes a raó de 25 cada any. D'aquests, 180 ja s'han graduat. L'Escola de Comerç i Distribució confia incrementar notablement el nombre d'alumnes ara que el grau ja és oficial i homologat. De mitjana, el 80% d'alumnes que acaben els estudis troben feina abans dels 6 mesos. Això és possible gràcies al suport de les empreses col·laboradores que ofereixen pràctiques i sessions de classe. A més, avui, 6 empreses patrocinen les beques als estudiants. Vam començar amb el recolzament de 14 empreses patrocinadores, que són les que van ajudar doncs, que realment això pogués començar perquè hi creien. I doncs, el tema de patrocinadors, tot això ha sigut un canvi de circumstàncies importants, però el que hem aconseguit doncs, és que, joves amb talent i ganes doncs, poguessin estudiar encara que no hi haguessin recursos, i el que hem vist és que el sector, diguéssim, està atraient talent i el 80% d'aquests graduats, dels que anaven acabant, malgrat la crisi, han anat situant-se en feines interessants que els han donat carrera professional en menys de 6 mesos. Els alumnes són majoritàriament de Catalunya, però s'incrementen altres procedències de l'estat espanyol i cada cop més de l'estranger. Estudié Comercio Internacional en un grau superior y antes de, bueno, después de esto había ido a Dinamarca a estudiar en la universidad. Y ahí en Dinamarca pues estuve estudiando negocios internacionales, así decirlo, international business. Me gusta lo que es el mundo de comercio y
el mundo del retail y no sé, el concepto de lo que es el comercio internacional y tal me atrae. He estado acostumbrado a irme a viajar mucho y eso me ha motivado a también salir de Holanda para estudiar. Y como ya sabía hablar castellano, que he vivido en Argentina, decidí venir a España y pues me inscribí a varios grados aquí y el de Terrassa es el que al fin escogí. Ara, amb el títol oficial, l'Escodi, que està adscrita a la Universitat de Barcelona, estudia oferir màsters en comerç. Les noves tecnologies i els delictes de violència contra la dona han centrat aquest dijous una jornada del Col·legi d'Advocats de Terrassa. L'activitat s'emmarca en els actes de commemoració del Dia de la Dona. La sessió ha comptat amb la participació de dos ponents especialistes en la matèria. D'una banda, Miquel Àngel Aguilar, fiscal coordinador del Servei de Delictes d'Odi i Discriminació, i de l'altra, Enrique Rovira del Canto, magistrat de l'Audiència Provincial de Barcelona. Tots dos experts han parlat sobre qüestions jurídiques d'actualitat, com la Comissió de Delictes Relacionats amb l'Odi a les Dones, expressat a les xarxes socials, així com de les noves tecnologies com a mitjans de control i violència. Frases del tipus... I així podria continuar, però que ha sigut pioner, ha col·laborat... Torna a Terrassa la Fira del Col·leccionisme de l'Univers Playmobil. Serà el recinte firal. És la segona edició, però els seus responsables volen que es consolidi en el calendari anual. Hi ha dues novetats per enguany, un concurs infantil de diorames i una ruta d'aparadors al centre de la ciutat. El 1974 naixien a Alemanya els clics de Playmobil, unes figuretes que aviat es van convertir en objecte de desig dels nens i nenes de l'època i que encara ho són avui per aquelles mateixes persones, ara adultes. El darrer cap de setmana del mes de març es celebrarà la segona edició de l'Esplai Terrassa, Fira del Col·leccionisme de l'Univers Playmobil al recinte firal. La cita s'ha avançat uns dos mesos respecte a la primera convocatòria per adaptar-se a un públic familiar i pretén fixar-se al calendari d'activitats de la ciutat any rere any. Ens agradaria establir a finals del mes de març una data significativa per a tots aquells amants del Playmobil i tota aquesta gent que pugui tenir interès en el joc educatiu, la creativitat i tot el que s'envolta dels valors propis d'aquesta marca. Les novetats més importants són dues. El primer concurs infantil Abacus de Diorames Playmobil, obert a tots els infants d'entre 4 i 16 anys perquè l'esdeveniment vol ser-ne una escola. I la segona novetat, una ruta dels aparadors Playmobil, on 20 comerços de Terrassa Centre estaran decorats amb elements d'aquesta iconografia. Respecte a la primera edició, les diferents seccions s'amplien i acullen variacions. Així, la galeria de figures gegants que presideix l'entrada creix fins a les 16 peces i dos personatges animats donaran la benvinguda al públic i es faran fotografies amb les famílies. L'exposició de diorames també s'incrementa fins a les 15 recreacions de gran format i un d'ells serà interactiu. Així, el públic infantil podrà participar en la seva construcció durant el cap de setmana. L'any passat es van rebre 3.000 visitants. Entre tots els d'aquesta edició també se sortejarà un lot de productes de la marca valorat en 100 euros. Els aficionats del whisky han pogut tastar i ampliar el seu coneixement sobre aquesta beguda. El celler del Cava ha organitzat la primera edició de la Whisky Experience. Ells mateixos publiciten l'activitat com la major festa del whisky de Terrassa. L'hotel Don Cándido ha acollit aquest dijous a la tarda un tast i algunes lliçons magistrals d'alguns experts en aquesta beguda, en el whisky. El tinent d'alcalde de Cultura, Innovació i Projecció de la ciutat, Amadeu Aguado, ja ha assistit. El Terrassa Futbol Club visita aquest diumenge el camp del Manlleu, un equip al d'Osona que està immers en la lluita per evitar el descens de la categoria. El Terrassa ha d'aprofitar aquesta ocasió, està a dos punts dels play-off descens. Això sí, el tècnic del Terrassa, Agustín Vacas, no podrà comptar amb molts jugadors. Només té disponible una plantilla de 14. El Terrassa Futbol Club té l'oportunitat aquest diumenge de saltar de nou als llocs de play-off descens, ara mateix a dos punts. Això sí, s'ha de produir una combinació de resultats, passant sobretot per la victòria dels d'Agustín Vacas a Manlleu.
Guanyar el líder ha injectat una bona dosi de moral al vestuari agarenc, que creu que la victòria contra l'Olot ha estat el punt d'inflexió que necessitava l'equip per afrontar les 9 jornades restants. Vens a guanyar el líder, els ànims estan amunt, però també ens ha de fer pensar que la lliga encara no està fet. El nostre objectiu l'hem d'aconseguir i per molt eufòrics que estem, hem de saber baixar a terra i pensar que diumenge tenim un altre final i hem de guanyar el Manlleu com sigui. No és un moment fàcil, i menys quan tu et jugues a estar dalt i jugues contra equips que es juguen al no baixar la temporada que ve, que també van amb el ganivet entre les dents. El Manlleu viu una situació crítica. És 17è a la classificació, amb 27 punts, i ha sortit de la zona de descens gràcies al meritori empat de l'última jornada al camp de la Muntanyesa, en l'estrena del nou entrenador, Albert Santanera. La incertesa de saber quin Manlleu es trobarà és ara per ara la màxima preocupació per a Vaques, que es va estrenar precisament a la banqueta agarenca davant dels usonencs. Bueno, ha habido un cambio de sistema de juego de lo que venían haciendo habitualmente respecto a lo que pasó la semana pasada en la Montañesa. Yo supongo que bueno, habrá que ver cómo nos plantean el partido, verlo nada más empezar para saber en qué disposición táctica pues tienen el próximo domingo. Y bueno, será un partido seguro de muchísima guerra, de muchísima segunda jugada, de muchísima intensidad, de mucho contacto. Per aquest partit, el tècnic del Terrassa perd dos jugadors més, Berillas i Àlex Fernández, per sanció. A aquests s'han de sumar els lesionats de llarga durada, així com Xapi Arnau i Borges, que encara no estan recuperats de les seves molèsties. Vaques només compta amb 14 fitxes disponibles i completarà la convocatòria amb dos jugadors del filial de la segona catalana. Gorrea té molts números d'anar-hi i l'altre vacant l'ocuparà Cordón o Òscar. Sergio Guijarro Álvarez serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a 4:45 de la tarda i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. Ha arrencat aquest divendres la Copa del Rei i de la Reina d'hoquei sobre herba a les instal·lacions del Júnior a Sant Cugat del Vallès amb la disputa de les eliminatòries de quarts de final. El Club Egara, que debutava contra el Club del Campo, anava guanyant 3-1 als madrilenys. Eduard Bos ha aconseguit el primer gol ratllat al final del primer quart i Marc García Chicote ha fet el segon, però el Club de Campo ha retallat distàncies abans del descans. A la represa, Lluís Mercader ha fet el tercer per als de Siso Ventalló. En la categoria femenina, el Reial Club Polo anava guanyant 1-0 al Holaceta en el primer partit de l'eliminatòria de quarts de final d'aquesta competició de la Copa de la Reina. Són imatges d'aquest mateix migdia. I no deixem l'hoquei herba, però parlem de l'òrbita de seleccions, perquè l'equip espanyol femení ja coneix els rivals que tindrà a la ronda semifinal de la World League, que es disputarà del 21 de juny al 3 de juliol a Brussel·les, a Bèlgica. El combinat d'Adrian Locke, campió de la ronda 2, celebrada el mes passat a València, està emmarcat, està enquadrat al grup B, amb Austràlia, Nova Zelanda, Bèlgica i una selecció per confirmar. El grup A està format per Holanda, Xina, Corea del Sud i dos equips també per confirmar que es coneixeran el proper mes d'abril, quan se celebri la ronda 2 d'aquesta competició, a Vancouver, al Canadà. Els dos primers classificats de cada grup accediran a les semifinals, que tindran lloc a finals d'any a Nova Zelanda, amb l'objectiu també d'aconseguir el bitllet per al Campionat del Món del 2018. La ràdio en directe al carrer, el programa de la Ràdio Municipal de Terrassa, el Submarí, ha estat aquest divendres a la plaça Vella. El magazín, conduït per Mariona Tomàs, ha tractat en les seves dues hores d'emissió diversos temes d'actualitat, com ara la celebració de la Setmana del Consum. Pilar Plaza, responsable del Servei Municipal del Consum de l'Ajuntament, ha fet recomanacions sobre el consum responsable. A més, ha sortejat un àpat per a dues persones pel restaurant Moon. El programa també s'ha fet ressò de la 6a edició de la Gimcana sobre el consum, en la que participen 3 escoles de la ciutat. Altres temes que ha abordat el Submarí des de la plaça Vella han estat la desfilada de moda de Red Carpet, que es farà la setmana que ve al Cinema Catalunya. D'altra banda, l'exregidora Almudena Almagro ha presentat el seu llibre Amnistia para el Olvido. El Submarí té previst, la propera setmana, també divendres, visitar la nova Jazz Cava, amb motiu de la celebració aquests dies del Festival de Jazz. Encara tenim aquelles pors i una cosa, perquè estic en un allotjat, perquè aquella poca, com a turistes, tothom hem sentit. Doncs parlant de jazz, fins al 31 de març, l'artista terrassenc Carles Bros
ret homenatge a Tete Montoliu amb motiu del 20è aniversari de la seva mort. Coincidint amb la inauguració a l'espai La Galeria del Centre Cultural, el pianista Ignasi Terraza ha ofert un petit concert de piano. L'artista Carles Bros presenta fins al 31 de març a l'espai La Galeria un conjunt de pintures en homenatge a la figura de Tete Montoliu en el 20è aniversari de la seva mort. Bros experimenta amb tècniques pictòriques com l'aquarel·la, la pintura a l'oli, la pintura acrílica i tècniques mixtes com el collage, el décollage o el gratage. Bros es fabrica ell mateix la pintura amb pigments naturals, làtex, sorra o pols de marbre per donar textures i aconseguir una obra matèrica. En aquesta mostra incorpora a les seves pintures retalls de diari amb fotografies de Montoliu, fragments de partitures i altres imatges que fan referència al Festival de Jazz de Terrassa com una fotografia de Valentí Grau. Carles Bros, des de 1983, viu i treballa a la comarca de l'Empordà. Actualment té el seu estudi a Llançà. A més de pintar, impulsa nombroses iniciatives relacionades amb l'art, com el Festival Anual Tramuntanart del Port de la Selva. Coincidint amb la inauguració d'aquesta mostra homenatge a Tete Montoliu, el pianista Ignasi Terraza ha ofert un petit concert de piano al mateix espai La Galeria del Centre Cultural. El músic nord-americà Benny Green ha estat el protagonista de la segona nit del Festival de Jazz de Terrassa en un concert que s'ha pogut seguir a la nova Jazz Cava. Benny Green està considerat un dels deixebles d'Art Blakey, màxim exponent en el terreny del hard bop i del funky jazz. Des de la seva emergència, durant els anys 80, Green ha assolit prestigi mundial com a pianista i director de diverses bandes, ara amb The Benny Green Trio. Amb imatges de la seva actuació, acomiadem l'informatiu al dia. Desitjar-los que passin molt bona tarda i, sobretot, molt bon cap de setmana. A reveure.